A La Paloma, Isidre Nonell ha representat una figura de gitana aïllada, sense cap taló de fons, per tal de deixar constància de la seva marginació. És lluny, doncs, de ser una representació folclòrica. A més del tema, la seva paleta fosca i l'economia de formes fan que la nostra atenció se centri en la dona i que empatitzem amb el seu estat d'ànim. Aquesta obra de Nonell va formar part de l'exposició individual que va fer el pintor a Barcelona el 1910. El conjunt de peces exposades eren figures femenines menys abatudes que les dels primers anys i amb les faccions més individualitzades. Gràcies a aquesta mostra, Nonell aconseguirà el reconeixement públic definitiu.